Xbox. Una trucada fantàstic. Bona nit, carinyo. Des d'on em truques? Des de casa. De quin mes ets, carinyo? Febrer. Ah, m'agraden molt els àries, carinyo. No sóc àries, sóc aquari. Aquari, efectivament. M'està sortint aquí a les cartes, carinyo. A veure, la primera carta és el desert. El desert? També em surt el pou sec. El pou sec? I la carteta de la piscina buida, carinyo. Efectivament, carinyo, qui es veus? Sí, que ets un signe d'aigua, eh? És que Aquari, encara que es digui així, és un signe d'aire. Sí, d'aire, sí, aquí també em surt, sí, eh? El comodí pot ser aire o el que jo vulgui que sigui, carinyo, eh? Les cartes no enganyen, carinyo. Perquè contesta'm com et trobes, carinyo. Molt bé. Ah, no, això no pot ser, carinyo. Aquí em surt la carta de la mort. Què? I aquí la del penjat. I també una esquena del diari amb el teu nom, carinyo. Hòstia. Vols que et faci una tirada sobre l'amor o millor la salut, carinyo? Vaja, s'ha tallat, també. Hi ha més trucades? No. Sí, em diuen que sí. Endavant. En què em puc ajudar, carinyo?